que més em fascina de les cançons d'en Serrat és que pots sentir-hi i pots escoltar el batec del seu cor. I no ho dic d'una manera naïf, sinó que pots sentir com ell s'ha emocionat a través del que escriu, no? I bueno, com a també creadora, com a cantautora, per mi és un aspecte fonamental en l'escriptura, no? De qualsevol cançó, en qualsevol temàtica. I això recorre tota l'obra de dalt a baix, pel que jo sé d'en Serrat. La cançó que més m'agrada és la cançó de Bressol. Joan Manuel Serrat és un artista que ha tingut l'oportunitat i ha sabut crear cançons que cadascuna ha esdevingut la banda sonora de les vides de moltes persones. Ha estat un creador de cançons que han marcat èpoques. A més, jo diria també que és una persona que s'ha forjat, s'ha llaurat el seu respecte a base de treballar, a base de fer cançons. I finalment diria que a mi m'agrada molt arribar a la poesia a través de la música. I he arribat a molts poetes gràcies als músics que els hi han donat vida, no? I gràcies a Serrat he conegut en el seu moment a gent com Antonio Machado, Miguel Hernández, i l'any 1977 va fer una reaparició en una joia, un disc dedicat al nostre Joan Salvat Papasseit, Res no és mesquí. Hola, som Nana Ferrer i per jo en Serrat clar, és un referent, és un mestre, ha estat un mestre per molts nosaltres, no? Per començar, ha estat la banda sonora de la meva infantesa en gran part, perquè a meva s'escoltava moltíssim. En Serrat és una persona molt estimada per el meu poble, Menorca, a Menorca, perquè precisament és un poble que ell estima molt, no? I sempre mos ho ha fet saber i mos ha fet arribar. De tal manera que fins i tot va dedicar un disc, no?, que es Demo. I allà hi ha una de les meves cançons preferides d'en Serrat, que es diu Plou al cor. És una cançó que jo me va marcar molt en el seu moment, perquè xerrava d'aquesta pena que a vegades tenim dintre, que no sempre té nom. I li agrairia a en Serrat dues coses que ell mateix va dir fa poc a un concert que va fer a Menorca, de comiat, i una era la importància de crear ficció, personatges ficticis amb els quals poder somiar, i l'altra, la importància de crear melodies que la gent vulgui cantar. Gràcies, mestre. Aquests discos són del Serrat i aquests discos eren de la meva mare quan era jove, quan vivia a França, abans de venir cap aquí. La meva mare era francesa, va venir l'any 77, i llavors escoltava Serrat, ella, per practicar català i castellà, per comunicar-se més bé després amb el meu pare i preparant-se per la seva vinguda aquí. Aquest és un dels llegats que m'ha deixat la meva mare. Si a ella li agradava la cançó francesa i li agradava Serrat és per alguna cosa, i si a mi m'agrada la cançó francesa i m'agrada Serrat és per alguna cosa. Jo crec que es nota moltíssim que Serrat va veure de la cançó francesa, dels grans autors, i es nota molt en les seves cançons, aquestes lletres tan ben treballades, aquesta melodia que reforça la lletra, aquests arranjaments que et fan com entrar en una pel·lícula, no?, del que està explicant la cançó. Doncs tot això és el que a mi m'agrada de Serrat, igual que m'agrada de la cançó francesa. I si hagués de triar una cançó d'ell, doncs triaria Lucía. Triaria Lucía perquè és una cançó que fins i tot vaig cantar al casament d'una amiga, perquè quan érem adolescents amb aquesta amiga ningú escoltava Joan Manuel Serrat, escoltaven d'adolescent uns altres tipus de música, però a nosaltres ens agradava aquesta cançó i el fet de compartir-la doncs a mi em feia contenta. Llavors quan es va casar no vaig dubtar en cantar-li aquesta cançó amb moltíssima il·lusió. Bé, Joan Manuel Serrat crec que és l'artista que sintetitza millor el concepte de música mediterrània, si més no l'artista occidental. Ho veiem clarament amb les seves melodies i sobretot en les seves lletres. Ell utilitza elements que, per exemple, jo m'encanta també cercar i utilitzar amb les meves lletres, elements de natura, de l'entorn,
la mà, els pins, els colors, bueno, les olors ja ho sabeu, aquesta màgia que ell hi posa en les lletres. Serrat és un artista que jo, el primer record que tinc de Serrat és versionant, no sé com ni per què, però sí que potser tenia 7 o 8 anys versionant una cançó que és del disc del poeta Machado, que és La Saeta, no sé per què, però m'esbradava com un boig quan era petit cantant aquesta cançó. Suposo que per influència dels meus germans, i després, ja posteriorment, un dels discos que més m'ha agradat i és el Mediterráneo, no només per aquesta cançó que és magnífica, sinó per altres també, com Lucía o aquelles pequeñas coses. Igualment també he tingut la sort de poder participar en un homenatge que se li va fer fa uns anys pel teu amic, versionant una cançó que es diu Com ho fa el vent. Un altre dels elements que a jo també m'agrada molt utilitzar, és un element que té molt present i que apareix a moltes de les meves lletres. Bé, doncs quan penso en el Serrat, el primer que se'm ve al cap és la meva mare cantant les seves cançons i explicant-me que el va conèixer en persona i l'orgullosa que estava d'haver-lo conegut. Era la presentació del primer disc d'un grup que es deia Iceberg, on el seu tiet, el meu tiet avi, era el bateria, el Jordi Colomer, i hi havia també el Kid Flus, el Max Sunyer i altres músics que han acompanyat durant tota la seva carrera al Serrat, bé perquè eren de la seva banda o en col·laboracions, i la meva mare el va conèixer, no? I sempre estava molt orgullosa quan ho explicava. I els meus pares m'han ensenyat a estimar molt la música i m'han ensenyat també a estimar les cançons del Serrat. Ara fa uns mesos va morir el meu pare i porto unes setmanes a casa seva triant coses, tirant algunes altres i hi ha molts vinils, hi ha molts casets i m'he trobat molta música del Serrat a casa del meu pare. I tot i que nosaltres hem escoltat sempre molta música anglosaxona, doncs el meu pare respectava molt. El meu pare era músic, trombonista i arreglista, i era una de les persones que més respectava en la nostra música. Per mi Joan Manuel Serrat és un referent absolut. Crec que no faria les cançons que he fet si ell no hagués fet les seves primer, no? Tinc la sensació que ha obert molts camins i en el meu cas el que més m'inspira és aquesta capacitat de posar música a la poesia i d'explicar les coses més senzilles de la forma més bonica possible, no? I que com a cantant et brindi aquesta possibilitat d'emocionar-te tant parlant de l'amor o de tot el que ens emociona, no? Que tinc la sensació que són coses de curta distància però molt, molt, molt profundes i molt sentides. I una altra cosa que m'emociona molt d'ell i que m'inspira molt és la seva presència i la seva generositat, perquè totes les experiències que he tingut amb ell a l'escenari, que han sigut 3 vegades, sempre m'ha fet sentir molt, molt tranquil·la i molt segura. I he sentit que m'obria la possibilitat de donar el millor de mi en aquell moment, no? I això només ho transmet la gent que realment és generosa, perquè si no, no hi ha aquesta màgia, aquesta possibilitat. I en aquest sentit li estic superagraïda, perquè de vegades, si tinc algun moment així una mica fluix, me'n recordo d'aquesta sensació, no? D'estar amb ell a l'escenari i del que m'ha transmès i m'ajuda a reconnectar amb el que m'agrada, amb el que sento per la música i amb el camí que estic fent. Així que res, molt, molt, molt agraïda, molt contenta i llarga vida amb ell i a la seva música. Quan era menut dins el cotxe, els meus pares tenien cintes d'en Antonio Molina, d'en Nat King Cole canta en castellano i d'en Serrat. D'en Antonio Molina no he tornat a escoltar pocs. En Nat King Cole qualque pic i en Serrat sempre. Perquè com a artista i com a autor de cançons és de lo millor que hi ha hagut
respectat per les seves conviccions, en tots aquells truites cantant en català o en castellà i feia el que volia. I perquè sempre ha estat una persona per damunt de l'artista, una persona molt normal. Llavors, sempre el disc que més he escoltat crec que va ser el de Antonio Machado. Però si hagués de dir una cançó, si l'hagués de destacar seria la de Me'n vaig a perdre. És una cançó molt potent, una cançó de joventut, amb una melodia molt bona i que avançava tot el que havia de venir. La primera vegada que em vaig creuar a Montserrat, vaig sentir que acabava de passar pel meu costat un mite vivent, el que és des fa molts anys. De petita havia escoltat cançons seves, sobretot de dos treballs, de Per al meu amic i Res no és mesquí. I quan encara no havia fet els 18 o pocs més, em va impressionar un àlbum que vaig trobar rodó, suposo que perquè jo començava a prendre consciència de la dificultat de casar una bona lletra i una bona música. Va ser Cada loco con su tema, amb cançons com De vez en cuando la vida, aquella que deia De vez en cuando la vida nos besa en la boca. Aquest mateix Joan Manel, que anava descobrint en els seus treballs, escrits per ell, en paral·lel anava presentant altres treballs, en aquest cas amb poesia. Els primers, que van ser Miguel Hernández Machado, van ser acompanyats posteriorment pels treballs sobre la poesia d'Alberti, Goytisolo, Carné, Papaseit, Gil de Viedma, tants poetes i tan ben fet tot, que va apropar la poesia a la gent, al poble, que és la gran finalitat, finalment. Hi ha una cançó que jo he cantat algunes vegades d'ell, que és la Tieta, que sempre m'esborrona per com descriu aquest personatge tan present en les nostres famílies, com viu la seva soledat, quin és l'ambient en el que viu, les seves rutines, i com finalment acaba els seus dies i només uns quants l'acomiaden, li diuen adeu. En Joan Manel és un mite vivent, com deia al principi. És un home que els que han treballat de manera estreta amb ell sempre el descriuen com un home generós, amic dels seus amics i molt rigorós treballant. Un home estimat arreu del món. Faci el que faci, tant quan s'hi ha posat amb els tangos, amb els boleros, amb la poesia, com he dit, o com a grandíssim aficionat al futbol. Un home estimat arreu del món, per molts motius. Gràcies, Joan Manel. A veure, parlar del Joan és parlar d'un referent, parlar d'un mestre i parlar d'una persona que aprecio moltíssim. Les seves cançons, com a tanta altra gent, també han marcat la meva vida sentimentalment i segurament jo no faria les cançons com les faig si no hagués conegut la música del Joan. M'han dit que digui una cançó d'en Serrat és tan difícil com quan et demanen un disc dels Beatles, oi? Però hi ha una cançó que sempre m'ha agradat molt, que és una cançó que trobo preciosa i amb una cançó obrera, que és El meu carrer.